Aquest és un projecte de llei que impulsa el Departament d'Empresa i Coneixement des de l'Oficina de Gestió Empresarial, que ve a perfeccionar la llei 16-2015 de simplificació administrativa, que evoluciona també el que és la finestreta única empresarial i també és una norma, i aquí ens val dir-ho, una norma pionera no només a l'Estat sinó també a tota Europa. No hi ha cap normativa que integri de manera tan transversal el que anomenem el criteri de Only Once, que només una vegada calgui que empreses i autònoms presentin la documentació per tal que les diferents administracions la gestionin i treballin. Alhora que volem facilitar, que volem fer les coses més fàcils, també volem agilitzar tots aquests tràmits en el cas, especialment en el cas de projectes d'especial valor afegit. Integrem una novetat. Els projectes que es considerin estratègics, projectes empresarials estratègics, tindran reduïda a la meitat el que és el període de tramitació de tots els expedients. D'aquesta nova normativa se'n beneficiaran 564.000 empreses, un 89% del total del teixit empresarial. Nosaltres volem establir pel segle XXI aquest nou model de relació entre l'administració i les empreses basat en la confiança mútua, en la transparència, en la digitalització, en la propietat que té cada empresa de saber, el dret que té cada empresa de saber quines són les dades que té l'administració.